les parts. L'hisopo, per agafar les mostres de cèl·lules epitelials de la fossa nasal, el tubo per preparació i la solució Buffer, que serà per positiu o negatiu. I ara estarà la targeta també. Ara es traurà la targeta. Això aquí dins. Aquí dins està la targeta. Podem obrir-la? obrir, sí, perquè farem el... Aquí és on surt. Ves? Aquí està l'esponjeta aquesta de l'hisopo. L'hisopo s'introdueix a la fossa nasal per agafar les cèl·lules epitelials. Se posarà la solució Buffer en el tubito, que se posarà aquí, i se deixarà un minut a dintre, que s'estigui impregnant. Després s'escurre i se posa, el mateix tubito és un gotero, se posen 3 gotes, aquí se posen 3 gotes. Pujarà cap a dalt tot i aquí en la C sortirà una ratlla horitzontal de color rosa. Això vol dir el control, que s'ha realitzat bé la prova. Se té que esperar 15 minuts i als 15 minuts, aquí on està la T, sortirà una altra ratlla horitzontal si és positiu. I si no surt ratlla, és negatiu.